Bé, acabem de saber l'escrutini final de les municipals d'enguany a Roquetes, unes eleccions en què la ciutadania ha donat per primera vegada la majoria absoluta a Esquerra Republicana de Roquetes. Des d'aquí voldria agrair a les 1.409 persones que avui han dipositat el seu vot a la nostra formació, donar-los les gràcies per apostar per Esquerra Republicana. I també agrair a tot l'equip i tots els companys i companyes que hem estat treballant intensament aquests 4 anys i també durant la campanya per aconseguir, com he dit, un resultat històric a la ciutat. A partir d'ara el que toca és seguir treballant per a totes i tots els roqueteros i intentant fer cada dia una ciutat millor. La valoració que fem des d'Esquerra no cal dir-ho que és molt positiva, són uns resultats històrics i esperem no decebre a la gent perquè saben que el treball nostre serà constant com portem fent els últims 16 anys i tornar a agrair a les 1.409 persones que han dipositat el seu vot per a Esquerra Republicana.